El Centre Comercial El Teler ha viscut una jornada especial aquesta setmana. Després d'anys de treball, ha arribat a la ciutat una marca internacional de roba per tal de portar més varietat a l'oferta dels comerços. Mango ha arribat amb la intenció de quedar-se. Ara mateix es tracta d'una tenda de 500 metres quadrats que aporta un extra de diversitat al ciutadà. Em pareix molt interessant perquè on tenien és una població ja gran i la gent pues, també suposa que li interessarà, tindré més oportunitats. Em pareix molt bé perquè la veritat que aquest centre comercial abans no hi havia moltes tendes com aquesta i jo crec que a la gent li apeteixia que hi hagués una tenda així. Es bueno precio y siempre tú puedes elegir cual cosas que es muy importante para joven, para mujeres también. Es muy contentos que un chinient el Teler tiene esa tienda de mango. A l'acte d'inauguració van assistir nombroses autoritats, entre ells l'alcalde Jorge Rodríguez i el propietari del Teler Chen Guqueping, on Tinyent aconseguís amb l'arribada de mango més oferta i donar un pas endavant. Significa, desde luego, l'aposta del Teler per reobrir el centre d'alguna forma, per revitalitzar-lo, i sobretot jo crec que és una aposta molt en coherència també amb aquella que està fent el govern d'Ontinyent per tractar de destacar també en l'àmbit comercial. No? Les últimes dades ja ens indicaven que l'índex de població per comerç a la nostra ciutat era ja molt important i, des de luego, l'acollir a Ontinyent marques tan important com és Mango, no sols crec jo que ajuda a revitalitzar el centre comercial, sinó també ajuda a millorar el conjunt comercial de la ciutat. Pues esfuerzo hemos costado mucho, pero yo quiero dar gracias a la Mango, porque ellos al final han estudiado el mercado de nuestro aquí Ontinyente y ha hecho un apoyo fuerte al ayuntamiento también. Y al final ha venido aquí a Ontinyent y pone una tienda así como internacionales. La tienda ofrece estos tipos de ropa femenina, a més de tindre una sección especial y exclusiva para la ropa de chiquets, desde snownats fins més majors. Mango aspira a ser un punto de referencia para poder fer créixer el teixit comercial d'Ontinyent. L'efecte crida ya s'ha iniciado.